La important victòria d'aquest passat diumenge a la pista del Dinamo de Bucarest ha posat en mans de l'Eurofrikin la classificació per quarts de final de la Copa EHF. Per evitar les matemàtiques i assegurar la seva presència a la següent ronda, els de Carlos Viver han de guanyar, tal com ja van fer a l'anada a Dinamarca, a l'Alborg. Un empat també els valdria per passar quarts, ja que sumarien 7 punts, i en un hipotètic empat entre Magdeburg i Bucarest, pel que els alemanys també en sumarien 7, els granollerins tindrien la baraja a favor amb el Magdeburg i es quedarien segons de grup, tot i que haurien d'esperar veure els resultats de la resta de grups per no trobar-se fora com a pitjor segon. Un extrem aquest, veient els altres grups, que no sembla factible. L'únic resultat que deixaria en mans del Magdeburg el passi o no a quarts és la derrota amb l'Alborg, ja que si es produís un empat entre alemanys i romanesos, el Dinamo de Bucarest té la baraja a favor amb els granollerins i, per tant, el Freiking quedaria fora d'Europa. En resum, s'ha de guanyar o, com a molt, empatar per tornar a ser a uns quarts de final de la Copa EHF. Una eliminatòria que el Freiking Balomano Granollers no aconsegueix des de fa uns anys. La darrera vegada que els granollerins van jugar uns quarts de final de la EHF seria la temporada 2004-2005, quan caurien amb el Tusse Messen, que aquell any aconseguiria el títol. En aquell equip hi jugava un jove Álvaro Ferrer i també l'actual entrenador Carlos Viver, que compartien vestidor amb jugadors com José Luis Pérez Canca, Patrick Chávar, Quino Soler, Raúl Campos o Joan Canyelles. El club balomano granollers, conscient de la importància d'aquest partit, ha decidit oferir preus populars per poder viure en directe el duel amb l'Alborg. Fins demà dijous es podran recollir entre 2 i 4 entrades gratuïtes presentant a les oficines del club el carnet europeu, mentre que els socis sense carnet europeu només hauran de pagar 10 euros. Els menors de 10 anys entraran de franc. La cita és prou important com perquè el club busqui fórmules per engrescar l'afició i omplir el palau. És per això que aquest dissabte l'equip obre les portes del seu últim entrenament abans del partit. Tots aquells aficionats que ho vulguin podran presenciar en directe l'entrenament dels de Carlos Viver i entre tots ells es sortejaran fins a 10 entrades dobles pel partit i 3 samarretes de l'equip. A més, els jugadors signaran autògrafs al final de la sessió preparatòria i es faran fotos amb tots els que ho vulguin. Diumenge a 8:45 de la nit, el Freiking Balomano Granollers juga un dels partits més importants, ja no de la temporada, sinó de la darrera dècada. Potser només superat per la final de la Recopa d'Europa, que l'equip, aleshores entrenat per Lorenzo Rueda, va jugar amb el Gummersbach alemany. L'Eurofreiking vol ser a quarts de final i rememorar aquells temps en què l'equip va guanyar dues copes EHF seguides, les temporades 94-95 i 95-96. Púnic records que l'equip de Carlos Viver vol tornar a compartir amb l'afició aquest proper diumenge.